Irlanda accelera la reactivació del país i entrarà dilluns a fase 2. Els irlandesos podran desplaçar-se sense restriccions dins el seu comtat o a una distància màxima de 20 quilòmetres del seu domicili fins al 29 de juny, quan està previst suprimir les restriccions de mobilitat dins del país. Així anunciava divendres passat el primer ministre Leo Varadkar que l'objectiu del país passava ara de la stay home a la stay local. It's important that people continue to avoid unnecessary travel. El missatge avui i per les properes 3 setmanes és mantenir-se al municipi. Entenem la dificultat que suposa la restricció de 5 quilòmetres, especialment pels que viuen a l'Irlanda rural. Per això, des de dilluns es podrà viatjar a qualsevol lloc dins del mateix comtat o fins a 20 quilòmetres del domicili. Es preveu suprimir les restriccions de mobilitat arreu del país amb l'inici de la fase 3 el 29 de juny. Amb l'entrada a la fase 2 també es podrà reobrir el petit comerç, sempre en un horari reduït i amb les mesures de seguretat pertinents. S'augmentarà la distància per fer esport o passejar de 5 a 20 quilòmetres i es podrà fer en grups de fins a 15 persones. Les reunions socials també estaran permeses amb un grup màxim de 6 persones i es permetrà visitar els majors de 70 anys que han estat fins a dia d'avui totalment aïllats. Però aquest no és el canvi més important que va anunciar divendres el primer ministre irlandès Leo Varadkar, i és que més enllà de passar dilluns a fase 2, el govern irlandès accelera el procés de reactivació del país, reduint el procés de desescalada a 4 fases en comptes de les 5 previstes en un inici. Són declaracions del Taoiseach Leo Varadkar. També hem acordat fer accions en les fases restants, de manera que ara hi haurà 4 fases en comptes de 5. La fase 3 començarà el 29 de juny i la fase 4 el 20 de juliol, amb un interval de 3 setmanes com estava previst. Això suposa que Irlanda podria reobrir hotels, restaurants, càmpings, museus i galeries el pròxim 29 de juny en fase 3, 3 setmanes abans del que estava previst. També podrien obrir els bars i pubs irlandesos que serveixin menjar, encara que no tinguin llicència de restaurant. Irlanda va declarar l'estat d'alarma i el confinament obligatori el passat 28 de març i va començar el procés de desescalada el 18 de maig, moment des del qual es manté en fase 1. Si l'evolució de la pandèmia segueix com fins ara i es compleixen les previsions del govern irlandès, la illa podria assolir la 4ª i última fase el 20 de juliol i evitar així perdre l'estiu.